Més coses, Consell ahir va retre homenatge als 6 ciclistes amb més renom de Mallorca. Va ser una nit d'aquelles que els seus protagonistes mai no oblidaran. Per això ningú se la va voler perdre. Els ciclistes més importants de Mallorca van viure ahir una nit màgica als carrers de Consell. L'Associació de Persones Majors van voler retre homenatge a les grans llegendes del ciclisme mallorquí. Entre ells, Guillem Timoner, primer ciclista espanyol en proclamar-se campió del món. Biel Company, Antoni Carmany, Gabriel Mas, Joan Llaneres i Toni Tauler, que va oblidar per unes hores el seu positiu. Que m'incloguin dins els 6 millors ciclistes de tota la història de les Balears m'agrada. Estic molt content que m'hagi convidat perquè així record el ciclisme en viu, ben igual si participar dins les meves joventuts. Jo vaig començar l'any 57 i vaig fer 8 voltes a Espanya. He fet 3 Tours de França, he fet 2 Giros d'Itàlia, així que ja ha hagut feina per fer. A l'acte hi varen assistir més de 300 persones i va consistir en un sopar a la fresca amb productes típics de l'illa, com el cameot o la coca de trampó. Però això era el de menys, perquè reunir els millors ciclistes de Mallorca en un mateix lloc no és cosa fàcil i ahir ho varen aconseguir.